Teniu dubtes, inquietuds? Aquest, el punt d'informació juvenil, és el vostre espai. Aquí et podem informar, orientar i acompanyar en l'àmbit educatiu, formatiu i laboral. En aquesta sala hi ha jocs de taula, fem tallers de cuina, de manualitats, d'art. Està ple de tota l'art que han creat els joves. Aquesta és la nostra sala d'arts escèniques. Aquí els joves poden fer teatre, dansa, actuacions... I aquí hi ha el nostre buc d'assaig, on fem tallers de bateria i properament hi haurà un estudi de gravació. Vine a l'Espai Jove al Casal de Polinyà. Connectem!